Bona tarda, bona tarda a Catalunya. Bueno, ja hem recuperat una etapa realment increïble. Tant com agrada en tres rampes, en tres com una forquilla, i ha sigut realment dur. No hem tingut sorra, temperatura de 38 graus, i bueno, seguim endavant. Seguim endavant, que és important, ens ha costat molt, i ara mirar de recuperar el que puguem. Dia dur, molta calor, costa aclimatar-se una mica, perquè els primers dies estava molt bé, feia fresqueta, i ara 38 graus, pues, quan veus aigua l'aigua està calenta, et bullen els peus, els braços els tens tots cremats, però bueno, és el que hi ha. Demà, més i millor, i ja us anirem dient què tal va tot. Tot, més i millor.